queden menys de 2 setmanes per Nadal, demà és Santa Llúcia, i Santa Llúcia, per exemple, una imatge clàssica, mira, ensenyeu-me això, tots aquests caganers que tinc aquí sobre la taula, una estesa impressionant, mira aquí tota una banda de caganers que hi ha des del Riker, el president del Parlament, José María Aznar, i a l'altra banda en tinc tota una altra. De fet, el que avui volem saber quins són els caganers més venuts ara mateix a la Fira de Santa Llúcia. Això ens ho contestarem de seguida. I l'altra faceta del Nadal que també comentarem amb la doctora Joana Flores. Doctora, bona tarda. Bona tarda. Amb la doctora parlarem d'això, de veure ja, escolta'm, com ens ho hem de fer per no engreixar fins a 3 quilos, que diu que és una cosa que fàcilment poses 3 quilos durant aquestes vacances de Nadal, amb tots aquests àpats i tot això. Ho comentarem de seguida. Cris, a veure, tu tens un podi aquí. Sí, perquè, digue'm rara, però jo sempre faig quinieles i em jugo alguns euros, aviam quin serà. Fas una porra de caganers? Sí, hi ha qui la fa del Barça No, escolta'm. i hi ha qui la fa de caganers. Llavors he dit, calla, farem un podi... Saps que l'Antoni està molt interessat en aquesta Bueno, cosa. Sí, estic allà darrere, a la segona fila, però estic aquí, sí. Aquí el tenim, Sí, sí. Aquí el tenim, ja recordeu que vam presentar ja el caganer Sí. d'Antoni Bassas per davant i per darrere. El tens posat ja, el pessebre? Encara no he fet el pessebre, però està a punt. Està a punt. Va haver-hi una, si em permets, una foto al periòdico que sortia. Diu, Benet XVI. Diu, el papa Benet XVI. Antoni Bassas i el president Montilla. Dic que és la primera vegada de la vida que surto també en acompanyar, però no, eren els caganers. Què et van fer l'acudit aquell? Qui és aquell que hi ha al costat d'Antoni Bassas? No, es veia clarament, no, però, en fi, disculpa. Doncs escolta'm, comencem a fer podi o no? Amb el Marc Alós. Marc, bona tarda. El Marc és el responsable de l'empresa caganer.com, que són els responsables d'aquest caganers, Aviam, aquí tinc el 2 o el 3? El 3. Molt bé. El número 3. 3. Al número 3 tenim Bronze. el Carot. El Carot. Quasi Mira, aquí el quart tenim. any es manté amb... O sigui, es Sí, manté... número 2 en el govern i número 3 de caganers. Bueno, és el tercer partit també al Parlament. Exacte. I es manté amb llistes quart any seguit seguit. venent-se el caganer. Supervendes, però Supervendes. continuat. I l'heu canviat gaire o no? No. El mateix color El mateix d'americana? color, exacte, sí. Molt bé, color verd. Número Segon 2, lloc, plata. Segon lloc és el pare Benet XVI. Papa Ratzinger. Papa Ratzinger. Aquest és nou a les llistes. Aquest és nou a les llistes, efectivament, és nou d'aquest any. Entra molt fort en talent. Sí. Joan Pau II, últimament, també apareixia o ja no? No el vam fer aparèixer, no va arribar. Perquè Molt bé. amb tot això vam començar just amb el primer tripartit, Molt bé. amb tots els caganers No, de és molt repartit, Sí. Un republicà, Sí, vam papa... advertir l'altra vegada que la punxa de la tifa del papa... No? Podem fer apostes d'últim minut, no? Tu que has apostat? El número 1... No, perdona, el número 1 ja el posa, que és Antoni Bassas. La forma de la TIF. Per què alguns la tenen més gran, altres més petits? És un exercici de dits, Però no Després està toca qui determinat, toca. aquest senyor li posarem més gran, aquest més petit, no. No hi ha mala intenció. No, El papa apunta cap al cel. A veure, perdoneu un moment, anem a veure el número 1 abans d'altres coses. Que és que És Antoni Bassas? No, em sap greu, Antoni, però estàs molt a prop del tercer, Molt bé, Això molt bé. això s'ha de dir, això s'ha de Qui dir. és l'1? L'1 és el Montilla. El Montilla, Com volem quedar bé amb el poder, No? Que pilones són. O sigui, President Montilla, número 1. Però escolta, jo tinc una pregunta. O sigui, això són xifres reals de vendes? Són xifres Jo ja he reals. perdut la meva porra. que disciplinats són els catalans, eh? El primer català és el primer caganer. Però Molt bé, així és m'agrada. que tinc una pregunta que t'he de fer, Digue'm, Marc. digue'm. Tenir caganer és bo o és dolent? És a dir, estem ridiculitzant algú per posar-lo de caganer, amb perdó del Toni, que és aquí present, o al contrari? Sí, és una ridiculització, però et diuen que és un honor, tu. I i representa que estarà contentíssim. Tinc un caganer. Toni, és com tenir un ninot al guinyol. Sí, és fantàstic. Va, però llavors jo tinc una altra pregunta, és a dir, que tu siguis el número 1, el més venut de caganer, vol dir que la gent t'aprecia i t'estima o vol dir tot el contrari, Això és- diguem? en És a dir, definitiva és que això. quan la gent compra el caganer del Montilla, del Papa o del Carot, advertiu un carinyo cap a aquell personatge, advertiu a vegades fer la conya, no sé. I sempre que pensem en un caganer, ha d'entranyar alguna cosa. O estimació o odi. Però un entremig vol dir res, no? Vol dir que la gent no sentirà res per aquell personatge. Sí, per tant, el que està clar és que no deixen indiferents, són personatges que no deixen. Jo sempre poso el cas de l'Aznar, no? Que aquí a Catalunya, en els últims 4 anys que va governar... Que el tenim aquí, eh? Exacte. Doncs el teníem molt a l'ull, no? I hi havia molta gent d'aquí que el comprava per regalar a Madrid. I suposo que anava amb mala bava, no? Per dir, toma! Per això preguntava si es compra com a homenatge Clar, o tot però el contrari. jo crec que tots Ai, dintre senyor, quina l'àmbit tifeta, català... l'Aznar, quina tifeta, quina Home, poca la cosa. Zapatero no creguis tu que és gaire més, Mira. A veure... Mira, Zapatero i Aznar junts. A veure, me'ls podeu ensenyar, sisplau?
I tant. Tenim el Mas, també, És el Mas. Tots. Bueno, però i si ens poséssim de cara? El Zapatero ensenya molt de cul, M'he fixat que ensenya més cul que els altres. Bueno. Sí. Pensa que, a més, és un àmbit que està sortint de l'àmbit de Catalunya. Jo havia apostat per algú del Barça, D'algú del Barça? Sí. Montilla també deu haver entrat directament a les llistes, no? Sí. O sigui, no havia estat mai, ni l'1, ni el 2. No, és nou d'aquest any. Marc, per què vau decidir fer el caganer d'Antoni Bassas? Per què? Doncs mira, molt fàcil. Des de fa 12 anys et seguim amb molt de pressi a la ràdio quan estem treballant al taller i era una de les coses que sempre havíem volgut sortir de l'àmbit de la política, el futbol, la religió i ens va semblar una molt bona idea. Clar, és a dir, jo m'he d'imaginar que vosaltres esteu fent caganers escoltant la veu de l'Antoni Bassas i que hi arriba un moment que dius, home, escolta, per què no li donem forma a aquesta veu, no? Ara, ja has anat. I de fet, Què? Aquest és Mariano Rajoy. Exacte. I li heu fet el cul amb pigues? no ens hi puguem poder estar. Posa'l aquí davant, És que clar, Però que fa cara de tenir Unes pigues. berruguetes, no? són berruguetes. Bueno, S'hi assembla bastant. Vull dir, per davant, no? Ara pensava que hi havies vist les berrugues del Rajoy. L'he pensat, Antoni. No, Ja sé que... No, una entrevista en profunditat. Ja sé que a veure. no. Sí. El del Rajoy. Una única dona. El Rajoy és l'únic cul que té peculiaritats, ho Molta has majoria vist? home, no? Home, aquí no hi ha... Necessitem personatges paritat, femenins. Molt bé, Necessitem escolta. personatges femenins. Ensenyats els caganers, a quin preu van aquests caganers? A 12 euros. A 12 euros. Des de fa Aquí no hi ha 4 anys. diferències, No hi diguem, ha no? diferències, no. Molt bé. Escolta, aparquem un moment els caganers, els tenim tots estesos